Bé, la tercera, no sé si és de mai també o està Toni igual en seguretat. Res, ens pregunta un veí de la població a través del formulari quin és el destí previst per a 5.000 euros que hi ha pressupostats per a recollida d'animals. Toni Sánchez, respons. Conteste també. Espero que el veí estigui sentint-nos o que el conegueu per a que sàpia el que li diguem. Evidentment, la partida està l'exercici 2013, des va acabar tota. No sé si ho hem comentat en algun moment. En l'estiu del 2016 ja vam adequar un espai de guarda i custòdia per a tots els animals, que està al costat del cementeri, aprofitant ja unes instal·lacions que estaven a mig acabar, es van acabar, i us puc dir que a l'estiu del 2016 ja una cabra derivada per el Seprona ja va ser la primera usuària i la que va fer la inauguració d'aquest espai de guàrdia. Actualment, per informar ara ja, esta partida, abans, en mitjans del 2015, el que es feia era, tots els animals que es recollien, hi havia un refugi que se'ls emportava, i des que també va tindre més activitat la nostra associació ADA en Canals, estem col·laborant amb ells des del primer moment, i crec que cal manifestar també el nostre reconeixement al treball que fan voluntari i gratuïtament, i actualment són ells qui facturen el servei de recollida. També agrair l'esforç que fa la nostra policia local, perquè és una també de les qüestions en les que treballen cada dia, i no solament la part de poder disposar d'aquest espai de guarda, sinó que també les campanyes que estan fent-se per a la valoració de tots els veterinaris de Canals, estan fent-se una cada any a preus assequibles per a que qualsevol propietari d'animal el tinga en el xip, el passaport i totes les vacunes. I allí també jo crec que estem fent un bon treball. Estem incrementant notablement el cens d'animals, que és un dels requisits que molta gent desconeix, però que sí que té obligació qualsevol veí que tingui un animal de tindre'l censat, siga l'espècie que siga. I n'hi ha un protocol que treballem conjuntament entre la policia local i ADA per a fer-nos càrrec de, evidentment és millorable, tenim algunes descoordinacions, estem parlant també de voluntariat, però considerem que és millor que pugui disposar ADA del mateix servei, ADA ens factura els serveis i en millors condicions que l'empresa o el refugi anterior. Jo crec que estem millorant, estem treballant, i també es va fer des de la policia, en una base de dades que ens permet un control quasi total de tot el temps que tenim de guarda i custòdia de l'animal. Els 20 dies eren 10 dies preceptius, actualment estem ampliant-ho a 20 per a també donar més capacitat a ADA per a que tinga capacitat de col·locar els animals. Estem també cedint els espais quan hi ha trasllat d'animals cap a altres fora d'adopcions internacionals inclús, i jo crec que estem de lo que teníem a lo que tenim, jo crec que millorem molt, perquè a més disposem d'aquest espai, és a dir, que els 5.000 euros jo crec que són molt, molt rentables per al poble de Canals. No sé si... Gràcies.